¿Qué tal están? Muy buenas tardes. Eh, bienvenidos a esta nueva cita con la actualidad política en el grupo Radio Gandía. Hoy contamos en los estudios eh, de la radio y de la televisión eh, con eh, un conseller, con una persona que forma parte del gobierno valenciano desde hace apenas unas uh, semanas. Eh, luego nos explicará el motivo de su visita a Gandía. Ya saludamos uh, directamente al conseller de Habitache y de. arquitectura bioclimàtica, el senyor Rubén Martínez Dalmau. Rubén, gràcies per estar amb nosaltres, benvingut a Gandia. Moltes gràcies, Modesto, un gust enorme estar amb vosaltres així en Gandia, una ciutat molt important per a mi, perquè, a més a més, és la ciutat on jo vaig néixer, jo vaig néixer ah, sí? aquí en Gandia. Aquí en... Però vostè de... és natural de Teulada. Claro, jo soc natural de Teulada, que és on vaig viure, i de I en Xavi també he viscut tota la vida, però el meu lloc de naixement va ser així en Gandia i és una cosa que jo sempre porto molt, molt de gust. Bé, després explicarem el, el motiu exacte de la seua visita, que és una exposició que va inaugurar-se en el Palau, Palau d'Esborja de Gandia. Eh, M'agradaria conèixer un poc com està sent la tasca de govern en aquest inici de, de legislatura. Està sent, eh, està sent una tasca de govern jo trobo que enormement interessant. És la, és la primera volta que Unides Podem eh, s'incorpora al Consell i no és qualsevol Consell. Jo trobo que, i ho vaig dir en la, en la meva presa de possessió, trobo que és el Consell més important que ha tingut el País Valencià perquè per fi podem fer coses realment per a canviar la vida de la gent. Després d'una legislatura de quatre anys, on el botànic 1, uh el que sol anomenar-se el botànic U, eh, va tindre que estar pal·liant moltes de les destrosses que van deixar els governs del Partit Popular, ara han tingut l'oportunitat de poder fer moltes coses. I si ens dona aquesta oportunitat, d'una manera que pense que pot ser històrica, ara sí podem aprofundir en acabar amb els barracons, sí podem aprofundir en baixar les llistes d'espera de, en la medicina, i sobretot si sí podem aprofundir en tindre un dret a la vivenda que estiga realment garantitzat per a les valencianes i els valencians i tenim quatre anys per a poder fer-ho endavant. Per tant, hem començat amb molta força, amb moltes ganes, i, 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 entenent que estem, en, estem en una oportunitat històrica i que l'hem d'aprofitar. La seva vicepresidència segona també el reforça vostè com a, com a polític i, i, i dona confiança a aquest nou govern valencià. Efectivament, perquè el govern del botànic, el que solem anomenar el botànic d'Alacant, no? on finalment es va signar aquest acord, el que té són eh, dos pates molt importants. Una, una pata que és una pata social, on està com a el seu cap la vicepresidenta Mònica Oltra, i una, una pata verda, on estic jo al front d'aquest de, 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 de pilar. Eh, i, per, I això el que demostra és el compromís del govern del botànic en, eh, tant en temes de justícia social, és a dir, millorar la vida de la gent, com en Temes verds, la lluita contra el canvi climàtic, la busca de, un, de mecanismes de transició verda, que són les, els dos pilars de les vicepresidències. Per tant, sí que és veritat que hi ha un compromís eh, dur per a poder avançar cap a una transició verda en el País Valencià. Senyor Martínez Dalmau, eh, parlens en essència. Quins són els reptes eh, que s'ha marcat eh, des de la seua conselleria? En la Conselleria de Vivenda, realment, el, el repte que tenim eh, determinat és fer possible ese article 47 de la Constitució que diu que tots els espanyols tenen dret a un habitatge digne. I això s'ha de fer en tot el que implica el concepte habitatge digne. Habitatge digne no és simplement tindre un sostre en viure, que també és tindre un sostre en viure, és tindre unes condicions de vida adequades per al desenvolupament de les persones. I això implica que quan eh, una dona ha d'eixir de casa perquè ha sigut víctima de violència masclista, o quan una família amb xiquets eh, està en risc de perdre la seva, eh, la seva vivenda perquè volen desallotjar-los o perquè volen des desnonar-los, ahir ha d'estar la Conselleria de Vivenda i ha de tindre capacitat per poder actuar i que les persones tinguen dret a l'habitatge que, com senyora la Constitució i l'Estatut d'Autonomia. Bé, van treure fa uns quants dies una notícia en la que vostè directament havia intervingut en, el, en paralitzar un desnonament a, a Oliva. Per què s'arriba fins a l'últim moment per a que es produïsquen aquestes qüestions? El cas d'Oliva va ser un, car, un clar es que cas... que vegada, ja. Clar. eh, va ser conseller. un clar cas de, de col·laboració institucional jo estic realment molt contenta amb la gestió que va fer l'alcalde d'Oliva, no? David, amb el que vaig estar en, en relació a aquests dies, eh, i, i, eh, el que es demostra el cas d'Oliva és que l'administració autonòmica, amb les administracions locals, és a dir, amb els ajuntaments, poden pal·liar aquest tipus de problemes. És a dir, ha d'haver una col·laboració entre les administracions perquè el dret a la vivenda sigui un dret efectiu. Perquè pensem que la competència en matèria d'habitatge és una competència eh que és una competència que està distribuïda en diferents nivells de l'estat. de fet, va des del marc europeu, que és un marc regulatori, fins al marc local on els ajuntaments tenen competència a l'hora de fer efectiu el de tramvitatge. Per tant, una col·laboració institucional, com va passar en Oliva o com eh va passar en en Paterna, en el cas de la Coma fa unes setmanes, etc, una col·laboració institucional eh per a que la comunitat, la Generalitat i els ajuntaments eh, puguen treballar conjuntament farà que siga molt més fàcil avançar cap a un dret a l'habitatge. I en aquest sentit jo he de, he, de, he de mostrar el meu, el meu content respecte a l'actuació de l'Ajuntament d'Oliva. A més, l Oliva és que és un lloc molt particular mm -hmm. perquè hi ha una tensió habitacional molt forta, però no tenim habitatges. Una de les coses que jo ja li he dit al meu equip és que busquen la forma d'ampliar el parc públic de vivendes en Oliva perquè el que no pot ser és que hi hagi aquesta classe de problemes i finalment eh, hem de trobar solucions. Bé, hi ha algun pla específic eh, des de la seva conselleria ja dissenyat o almenys parlat per a Gandia o per a altra població de, de la Safor? Bueno, en el cas de Gandia eh, sí tenim un parc eh, públic eh, de vivendes relativament ample, tenim al voltant d'un poc més de 60 a, habitatges. Eh, tots els llogats, no? llogats en, en lloguer social o en lloguer assequible, i, eh, sí que és veritat que s'està donant aquest tipus de servei a la gent que viu en Gandia, mm -hmm. però cal ampliar-lo, és a dir, cal ampliar-lo, cal anar a més, eh, cal buscar mecanismes de col·laboració per a que quan hi hagi una emergència habitacional tinguem la capacitat per a solucionar-ho, i, però, i cal fer-ho també en la resta del País Valencià, sobretot en aquells jocs on tenim molts problemes reals. No? Tenim, problemes, tenim molts problemes, per exemple, en la zona metropolitana de València, tenim molts problemes, no tenim eh, habitatges eh, i és que ja molts d'ells no estan en condicions i sobretot ja tenim un foc molt important que és el sud de la província d'Alacant. El sud de la província d'Alacant sí que tenim dèficits d'habitatges i el que ja mateixa hem posat en marxa Eh, dos plans, un pla de xoc, que començarà, que tindrà fruit ja a finals d'enguany o principis de l'any que ve, pel qual volem destinar una part important del pressupost a comprar eh, directament habitatges per a casos molt concrets que tenim localitzats i uns, el segon pla eh, d'habitatge eh, que es durà endavant tot el proper any que ve, l'any proper, on sí tindrem capacitat per a poder demanar-los als... Eh, als privats, a les persones que oferisquen habitatges a la Generalitat i que si estan dins de les condicions nosaltres podem comprar-los, eh, restaurar-los, no? rehabilitar-los i posar-los en cessió de, de lloguers socials o de lloguers assequibles. Senyor conseller, se m'esgota el temps i tinc moltes coses a preguntar-li. Breument, per què denominació de la segona part de la, del nom de la Conselleria d'Arquitectura Bioclimàtica? Bueno, molt important, no? perquè no es tracta només de construir, es tracta de construir en el marc d'una transició verda no? dins de el que volem que siga una lluita contra el canvi climàtic i això necessita necessita descendre el nombre d'emissions, eh, no contaminar tant com, contaminem, i una bona part de les emissions, de l'utilització de d'energia de que fem, la fem en les nostres cases. Mm -hmm. Pràcticament el 40% de l'energia que utilitzem en tot el país s'utilitza en edificis. Per tant, eh, l'arquitectura la, eh, bioclimàtica el que busca són eh, incorporar elements clàssics de distribució de la casa que han sigut, de fet, tota la vida eh, utilitzats en construccions típiques, no? en la Safor, en la Marina, tenim el cas de Riuraus, per exemple, que deixa que s'airege la casa, que es ventile, que utilitza la llum del sol per a poder crear energia neta, amb mecanismes innovadors que avui en dia tenim, per a, sobretot a llans, per exemple, per a que les cases eh, tinguin una despesa menor d'energia. De tal forma que la consciència verda, és a dir, lluitar contra el canvi climàtic i garantir un planeta verd per a les generacions futures, depèn de les nostres cases en bona mesura i depèn de l'arquitectura bioclimàtica. Ja li dic, en plan telegràfic, eh, senyor Martínez Dalmau, el eh, seu partit en concreta ha demanat que s'apliqui aquesta taxa eh, turística per a la comunitat valenciana. Continuen eh, en defensar la Bueno, realment nosaltres entenem que la taxa turística ha de ser un mecanisme que en algun moment donat s'ha de mirar. No? de sé more... Veure... que no és competència seva, però eh, ho tinc que, que ho preguntar. Clar, és que no és competència de la, de la vicepresidència, però sí que entenem des d'Unides de Podem, i ho hem dit eh, àmpliament, que és un mecanisme que cal, cal revisar, cal analitzar, sobretot perquè tenim un eix dins d'un punt dins de l'acord del botànic d'Alacant, de, de que és el punt 37 de l'eix 4, que parla d'un turisme sostenible. Aleshores, la pregunta que cal fer és com fem un turisme que siga ecològicament sostenible, socialment sostenible, econòmicament sostenible? Doncs pues haurem de mirar quins són els mecanismes. I jo penso que no podem demonitzar eh, una, una mesura que ha funcionat molt bé en molts països, sobretot europeus, eh, i molts països molt propers a nosaltres, per exemple, el cas francès o el cas italià, i que pot ser en el cas valencià també podria funcionar. Nosaltres no es tanquem a res, és a dir, no, no és que estem demanant que s'apliqui ja, sinó simplement estudiem si es pot fer i quines serien els avantatges i els inconvenients d'aplicar algun tipus de, de taça de sostenibilitat. Eh, vostè està avui a Gandia perquè s'inaugura la Minoflexia al Palau de Ducal de la Ciutat. Eh, és una exposició que consta o que forma què? Exactament. És una exposició molt interessant perquè incorpora els mecanismes novedosos eh, del, del formigó armat en l'àmines i per tant és art fet de formigó eh, en l'àmines. No? Per tant és molt interessant i jo el que encoratge a la gent de Gandia que vagin a, a veure-la està ahí en el, en el Palau Ducal Estarà durant eh, diversos dies, a més forma part d'un programa interreg, un programa de la Unió Europea, ha estat organitzat per l'IBE, un institut que també depèn de la conselleria i d'Estatut Valencià d'Edificació, i pensa que és una oportunitat enorme per a veure com la construcció i l'art es conjuguen i formen un producte nou que va agradar-los moltíssim. Doncs bé, senyor Rubén Martínez Dalmau, eh, d'Habitatge i d'Arquitectura Bioclimàtica, a més de vicepresident segon de la Generalitat de Valenciana, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. L'esperem segurament en alguna altra ocasió eh, en esta legislatura. Moltes gràcies a vostès, eh, Modesto. Ha sigut un plaer enorme vindre a la SER i ja que estic a la vostra disposició quan ho digueu. Moltes gràcies. Gràcies.